existeix només la sensació dels cordons. I el tacte dels botons. I el soroll de la cremallera. Mira, quan es parla de vestuari, normalment la gent pensa en posar-se alguna cosa, no en treure-se-la. El format d'avui el que faré és demanar la vostra ajuda. Que tenim 9 minuts ja, Dali, molt bé. Aquí no rebo gaires visites, ja ho saps. Això és un drama, sí. Paranote. Da. Is Corrasco i sus Hawaia? Oh!